L'explotació turística de l'hostatgeria del Santuari del Lluc està sota el punt de mira del Consell de Mallorca. Li han obert un expedient. Que se le ha levantado un acta, que seguirá el trámite, que siguen todas las actas. És una de les moltes actes obertes al mes d'abril. El Consell va visitar més de 700 establiments que s'anuncien per internet per detectar oferta turística il·legal. De las 700 y pico visitas, casi unas, un 60% ha derivado en acta. El Bisbat encara no ha rebut cap notificació, però asseguren que si es demostra qualsevol irregularitat, col·laboraran en tot el que calgui per adaptar-se a la normativa. El procés, tenint en compte el període de defensa i al·legacions, pot durar entre 3 mesos i un any. A propòsit d'això, el Consell també investiga una denúncia rebuda el 2022 per part d'una persona que es va allotjar al santuari. Que esa denuncia, bueno, el equipo anterior pues la dejó, no actuó. La persona va al·legar allotjar-se allà cercant un respir espiritual que no va trobar a causa de les remors. El març de 2023, l'anterior equip de govern va traslladar la denúncia a l'equip directiu del santuari, que va retornar els doblers a l'afectat. L'expedient no va tenir més recorregut.